Bueno, hola a tothom, bona tarda. Soc Esther Andreu, soc una infermera d'atenció primària que treballo al cap de la Bordeta i a més soc podòloga especialista en podologia infantil. Llavors, bueno, em van proposar fer una mica de resum per veure si podíem unificar criteris, més que res a l'hora sobretot de derivar i de valorar. I bueno, pues aquí estic, no sé si esperareu, però bueno, jo aquí us presento el que he fet i ja veurem. Sobretot m'agradaria que al final que donéssiu la vostra opinió i si us ha servit i si penseu que us pot servir en un futur. Doncs res, comencem, que us faré una petita introducció, sobretot el que és el podòleg, perquè sembla mentida, però al segle XXI encara hi ha molta gent que no sap exactament què fa el podòleg i no solament la població en general, que al final és la que ha de venir, sinó els propis professionals sanitaris que són els que ens han d'enviar aquests pacients a valorar. Explicarem el que és la podologia pediàtrica, explicaré quins són els criteris de derivació que hi ha actualment i penso que serà el més interessant les alteracions podològiques més freqüents a l'atenció primària que acaben moltes vegades repercutint a les consultes privades de podologia. Sapigueu que actualment la podologia com a tal a la Seguretat Social única i exclusivament entra a el que és la consulta del podiabètic i hi ha un conveni amb el CatSalut en què s'ofereixen 3 visites anuals als diabètics que compleixen una sèrie de característiques. Hi ha molts errors en aquest tipus de derivacions perquè per derivar-los ha de ser primer, s'ha de tenir una neuropatia o una vasculopatia i a més, una d'aquestes dues patologies ha d'haver-hi uns criteris, d'acord? Però bueno, com això és un tema de diabètics, ho passem. Què és realment el podòleg? Pues el podòleg és el facultatiu especialista, segons diu el Real Decret de 1996, que considera el podòleg a tots els efectes com a facultatiu especialista, que diagnostica i tracta les diferents afeccions, deformacions i malalties dels peus a través de tractaments paliatius, ortopèdics, físics, farmacològics i quirúrgics propis de la seva especialitat. Al BOE del 26 de març de 2009, el podòleg ha de conèixer i aplicar les tècniques de cirurgia ungueal, de parts toves i de cirurgia osteoarticular, és a dir, cirurgia de consultori, menor ambulatòria i major ambulatòria. I pel que fa als tractaments farmacològics, la Llei de Garantia i Ús Racional dels Medicaments i Productes Sanitaris habilita legalment el podòleg, juntament amb els metges i els odontòlegs, com a únics professionals sanitaris per a la realització i prescripció farmacològica, naturalment, dintre dels seus àmbits d'actuació. Per tant, a la pregunta de ah, els podòlegs podeu receptar? Resposta, sí. Ah, però vosaltres ho teniu? Sí. Ah, però vosaltres no solament talleu les ungles? Pues sí, també tallem les ungles, perquè la quiropòdia, que és el nom tècnic d'arreglar, entre cometes, els peus, tallar les ungles, treure les hiperqueratosis, el nom tècnic és quiropòdia, no pedicura, la pedicura és una cosa estètica, pues, llavors el podòleg engloba tot això. Per tant, diagnostica i tracta. I aquests tractaments poden ser farmacològics, quirúrgics, ortopèdics, com són les plantilles que veurem més endavant, inclús dermatològics, com serien les quiropòdies. I en concret, què és la podologia pediàtrica? Pues és l'àrea de la podologia encarregada dels problemes musculoesquelètics dels nens i adolescents. Aquí és fonamental la detecció precoç de qualsevol anomalia o deformitat perquè quan abans es tractin, abans es podran corregir o disminuir els problemes. ¿Vale? Jo sé que molta gent i molta àrea de pediatria, i no és per criticar, però sé que ens passa moltes vegades que diuen no, no, el podòleg no, el podòleg no. Que us ficaran unes plantilles i les plantilles no serveixen de res. Bueno, doncs, aquestes plantilles no serveixen de res. Jo entenc que fins ara hi havia poca evidència científica perquè també hi havia poques proves complementàries que no fossin lesives. Llavors, era molt difícil fer aquests estudis. Llavors, el 2010 hi va haver una revisió bibliogràfica on deia que aquestes plantilles, que jo això us explicaré més endavant, no feien res. Però, clar, del 2010 ara ha plogut molt. I ara sí que tenim estudis on s'evidencia que aquests tractaments ortopèdics funcionen. Quin és l'objectiu, per tant, de la podologia pediàtrica? És ajudar els nens a desenvolupar-se amb normalitat mitjançant tècniques i tractaments específics, ja siguin plantilles, orteses digitals o altres tractaments. I com ho fem? Pues fonamental és la realització d'una acurada anamnesi i una exploració.
un cop valorada el nen, i en cas de ser necessari, realitza els tractaments. Si no es necessita, no. Jo m'he arribat a trobar gent que ha vingut a la consulta on, per indicació del seu pediatre, que tampoc sé qui és, m'és igual, he dit que no, que el pediatre, el podòleg tan petit, no. El dentista, sí. El dentista, quan no hi ha dents, per veure com surten, sí. Però amb els peus naixem. Per tant, sí que s'ha d'anar al podòleg quan toque. No cal anar cada dia, però quan toque sí que s'ha d'anar. Llavors, les estructures valorades seran el peu, el genoll, el maluc i la columna. Llavors, fareu un petit resum. Són una sèrie de recordatoris bàsics. Si hi ha algú que vol aportar alguna cosa, doncs jo encantada. Però començarem per això. Llavors, recordar-vos que la marxa automàtica, com a reflex, està instaurada als 2 mesos. Als 7 mesos pot haver-hi una reptació i un arrossegament. Sobre els 8 mesos es manté dempeus amb ajudes. Als 10 mesos comença el gateig. Dels 13 als 15 és la marxa independent. Als 18 mesos corre. Dels 5 al 7 la marxa molt semblant a l'adulta. I dels 7 als 9 anys una marxa pràcticament adulta. Dels 7 als 12 mesos. Per què és important? Dels 7 als 12 mesos. Per què és important el gateig? El gateig és molt important que gategi. Però per què? Perquè ajuda a connectar i a madurar els hemisferis cerebrals, tonifica els músculs que després ajuden el nen a ficar-se dret, desenvolupa l'equilibri i l'orientació en l'espai, ajuda a la convergència visual i permet l'enfocament dels ulls i també a l'hora després d'agafar les coses, facilita la coordinació ull-mà amb el cap erecte i potencia habilitats motores i d'intel·ligència. Recordar que no tots els nens gategaran, però sí que és una cosa que s'ha d'incentivar. ¿Vale? Igual que no s'ha d'incentivar a caminar, que els nens caminaran quan el seu cos estigui preparat per fer-ho, el gateig sí que és una cosa que s'hauria d'incentivar. Gateig, tenim molts tipus. Pues el típic, el 2, que van com a plantats amb el cul a dalt, el que barreja un pas i després arrossega, els que van com a cuerpo a tierra, com si fossin els militars, uns que van com a fent sentadetes amb el cul i uns altres que van com a remant, ¿vale? Aquests gatejos és important que els facin. Si són, no són patològics, simplement doncs, ens adonem doncs, que aquesta lateralitat no està ben madura. Per tant, qualsevol tipus de gateig és bo. El típic, millor, el 2, doncs, menys dolent. Però sempre que hi hagi un gateig, doncs, afavorim tot això que us acabo d'explicar. Com a petó de normalitat, saber que el peu, quan de petit, té una forma triangular, la majoria dels ossos no estan formats, no presenten arc plantar, per tant, tots els nens petits, tots tenen el peu pla, sobretot si es valora en podoscop, que és l'única eina que tenim a la consulta, on el que es valora és el contacte del teixit tou al vidre i no l'estructura del peu. L'arc comença a intuir-se als 2-3 anys i se considera patró de normalitat fins que caminen sobre els 12-18 mesos. És a partir dels 18 mesos quan ens ha de fer patir. ¿Vale? També és contraproduent la deambulació precoç. Que un nen, per la seva manera de madurar, els 9 camine, doncs no li direm que no, però no fa falta que els 9 caminin tots. No vol dir que seran més llestos, ni més àgils, ni res. No els hem de plantar i forçar-los a caminar. El nen caminarà quan estigui madur per fer-ho. En referència a patró normalitat als eixos de les cames, doncs va variant segons l'edat. Quan neixen fins als 2 anys tenen un patró clarament en varo, ¿vale? Les cames en parèntesis. A partir de la deambulació passen paulatinament al balc, o sigui que es van ficant rectes i després se van obrir. Sobre els 3-4 anys és el moment de màxim balc, de màxim les cames amics. I posteriorment, una altra vegada, les cames s'aniran normalitzant. Però dependrà molt de com quedi, de l'herència dels pares. Normalment els nens sobre els 7 anys, quan els veus caminant per darrere, si veus caminant el seu pare o la seva mare, el patró és clavat. Saber que, o recordar que els nens neixen amb una torsió femoral interna augmentada i algunes postures impedeixen l'evolució fisiològica. Per tant, tant aquestes que us explico que està aquí, la forma de dormir, com seure amics no afavoreixen res. Està clar que si hi ha montantero versió femoral, si un nen està sentat amics i el fa sentar en forma d'indi, no podrà, aguantarà segons. Perquè estàs forçant aquesta anterior versió a anar amb una retroversió en la que el nen no aguantarà.
si veiem aquests nens i volem millorar les postures, el que hem de fer és que d'aquest patró de seure amics a que seguin amb les cames estirades. No forçar l'extraversió sentant-se en forma d'ell. ¿Vale? Sí que quan veiem nens que estan sentats amb aquesta postura, ells fisiològicament estan més còmodes, però sí que s'ha de corregir. ¿Vale? Ens ha de cridar l'atenció. Quan la deformitat es manté més enllà de l'evolució fisiològica, o sigui que si està en fase baroide i tenim un val, ens ha de cridar l'atenció, ¿vale? I viceversa. Quan el nen no vol caminar i aquesta deformitat de la cama és posterior a un traumatisme o a una fractura recent, també ens ha de cridar l'atenció. I quan la deformitat no és simètrica, també hem de consultar, ¿vale? La marxa d'intervenció, intoe, és les puntes dels peus cap a dins. És fisiològica fins als 2-3 anys. Pot presentar un component femoral, tibial o del peu, que a la vegada pot ser únic o combinat els tres. Vale? També hi ha un altre factor que es parla menys, que és la desviació del cap de l'astràgal, però aquesta valoració és molt difícil de fer perquè s'ha de fer amb ressonància i amb l'exploració física és suficient. Representa aproximadament el 70% de les alteracions de la marxa a la consulta i no acostuma a haver-hi diferències entre sexes. Vale? Moltes vegades aquestes marxes d'intraversió va condicionada per un aplanament de l'arc plantar, en què la visualització afavoreix que la visualització sigui d'aquest caminar de puntes cap a dins. Puntes cap a fora se'n veu menys, però hi ha un augment de la glèdula proacció de la marxa, la incidència a la consulta és baixeta, és d'un 15 al 20, no acostuma a veure diferències entre sexes, però igual que la marxa en intraversió, normalment la resolució és espontània i hi ha poca gent gran que camine amb les puntes cap a dins, normalment la gent que camina amb les puntes cap a fora continua de gran caminant amb les puntes cap a fora. Si això no repercuteix a la biomecànica, a la manera de caminar ni a la forma de la manera de desenvolupar-se el peu ni la cama, en principi no s'ha de fer res. La marxa en puntetes moltes vegades ens crida l'atenció. Pensar que amb 3 anys o fins als 3 anys seria normal, vale? 2-3 anys. A partir dels 3 anys, aquí fiqué 3 mesos. Als 3-6 mesos de començar a caminar, o sigui, quan els nens caminen, caminen en puntetes per un tema d'adaptació. Comencen, no poden encara recolzar tot el peu, llavors comencen a caminar i va caminant de puntetes. Aquests 2-3 mesos posterior a l'inici de l'ovulació ha de desaparèixer. Si no desapareix, se pot allargar fins als 2-3 anys. Més enllà dels 3 anys, sí que hem de buscar una causa. ¿Vale? Normalment hi ha causa muscular, que hi ha unes retroaccions, hi ha problemes estructurals, que són problemes ossis, pot haver-hi afectacions neurològiques i un gran percentatge és idiopàtic, que fas totes les exploracions i no trobes res. Els nens continuen caminant de puntetes. Els últims estudis estan associant aquest tipus de marxa a problemes de la visió. Quan hi ha camps de visió molt escurçats, els nens caminen i van amb puntetes perquè, diguéssim, la seva visió està limitada. Però això és un tema que està en estudi, tot i que els últims estudis diuen que és probable. També és curiós que moltes vegades fas tota l'exploració, no veus origen muscular, ni estructural, ni neurològic, l'encasilles a l'idiopàtic i a l'hora de fer els tractaments, fas els tractaments físics com si fossin musculars i milloren. El per què no se sap. Vigilar també el retropeu, si hi ha desviacions del turmell amb aroma amb algo o llamatives, doncs també ho hauríem de valorar. El tema del desgast del calçat, que moltes vegades mirem la sabata, ho hem de tenir en compte relativament. Si gasta per la part de fora, que és la part que caminaria en varo, és el varo fisiològic, perquè quan l'inici de la primera fase de la marxa, el contacte de taló amb el peu és en varo. Per tant, és normal que gasti en varo, però quan? Pues dependrà molt del tipus de sabata, de la sola i de la biomecànica del nen. Per tant, recordar que si hi ha diferent longitud de les cames, una coixesa d'aparició sobtada, i la no formació de la volta planta passat els 3 anys, per molt que tingui un peu molt sudet, si veiem un peu com aquest, ja ens és un signe per valorar. ¿Vale? Llavors, aquí a Lleida, els criteris de derivació que hi ha cap a la consulta d'ortopèdia infantil i de traumatologia,
doncs els que hi ha, per almenys, penjats a Web Lleida són de l'abril del 2013. Vale? En principi, us ho llegeixo un segon. Vale? Com a el que és ortopèdia infantil, la els malucs, una luxació congènita de maluc, que això ho he detectat a la revisió dels 15 dies, vale? I una malaltia de Perthes, que una mica més endavant us ho explicaré. A les cames, alteracions dels patrons angulars, un genovaro amb una distància entre genolls de més de 6 centímetres o una distància intermaleolar de més de 8, uns genolls amb genuflexe que no es poden estendre o un recurvatum de més de 20 graus. Aquesta alteració que hem començat de l'anteroversió femoral de més de 90 graus i si hi ha una asimetria marcada. Tot això s'hauria de derivar a la consulta d'ortopèdia infantil. A traumatologia en general, què enviaríem de les cames? Pues un esgut Slater greu, que no millora amb el repòs, i quan hi ha quistes sinovials o quistes de Baker. Als peus, què enviaríem? El peu equinovar congènic, això de naixement, el peu taloval congènic, de naixement, el peu pla rígid, que a vegades se poden passar perquè al principi poden ser funcionals, que després us explicaré com ho determinarem, el peu cau dolorós i un alux valgus greu, que amb nens no n'hi ha, però amb adolescents cada vegada en veiem més. Bueno, no n'hi ha, no. N'hi ha, però per sort, pocs. I enviaríem una malaltia de Sever, que també parlarem una mica més endavant. Vale? Com anem? No sé si vaig molt ràpid, si algú vol fer alguna aportació. Vale. Vale. Bueno, us explicaré ara una miqueteta les patologies més freqüents, que moltes vegades veieu vosaltres a la consulta i o no se resolen o acaben a la nostra consulta. Nostra querida onicocriptosis és el nom tècnic de uña clavada. Vale? Les causes per una mala, normalment per una mala manipulació o per un traumatisme. Aquí el gol estàndard és els adolescents. Els adolescents tenim què? Ja no deixen que les ungles se les talli la mami. Se les arranquen, se les mosseguen. A més, tenim un component hormonal on la sudoració està a tutti pleni, per tant, hi ha una debilitat de la làmina. Per què? Perquè està completament, contínuament humida. ¿Vale? I, a més, tenim el calçat, que acostuma a ser calçat esportiu i afavoreix que aquesta sudoració encara m'asseri més el que és la làmina ungueal. ¿Vale? Llavors, aquest és el hàndicap en el que ens trobem amb els adolescents. Les hormones no les podem canviar, el calçat amb les modes és molt difícil i la manipulació, sí, podem fer que la mami ajudi el papi i si no, ells, que no, intenta sobretot que no se les arranquin, que no se les mosseguin i si veuen que no se les poden tallar o evitar que se tallin els cantitos, que se les llimin. ¿Vale? Llavors, si us acudeix una persona o un nen a la consulta amb una onicocriptosis, que moltes vegades no diuen res i quan avisen hi ha un granuloma que està fatal. Per què? O els fa vergonya, o no han dit res a la mami, bueno, el que sigui. Quan trobeu aquest tipus d'onicocriptosis, no us molesteu en donar antibiòtic. No, ni tòpic ni oral. Per què? Perquè aquí el que està clar és que hi ha una espícula de l'ungla clavada per aquesta mala manipulació. Llavors, quan hi ha una onicocriptosis, sí o sí s'ha de treure l'espícula. És com si fos una estella clavada. Si tu estàs manipulant o una planta, un roser o algo de fusta i te claves una estelleta, el teu cos que farà la reacció per fer-ho fora. El problema és que la reacció al peu per fer fora aquesta espícula d'ungla no la podrà aconseguir. Per què? Perquè és una part del cos que està adherida al cos. Per tant, sí o sí, s'ha de treure l'espícula. Després, si l'evolució és tòrpida, ja ho tractarem amb antibiòtic. Però normalment és que no cal ni donar aquest antibiòtic. ¿Vale? Sempre ens costa, a vegades, donar tractament d'antibiòtics doncs per refredats, doncs ja li passarà, els pares insisteixen i jo em trobo que moltes vegades aquí és la primera opció. Llavors, jo us agrairia per bé de tots que evitem donar aquests antibiòtics si no hi ha prèviament una retirada d'una espícula. ¿Vale?
Llavors, si queda molt granuloma, també es pot retirar, es pot fer amb nitrats de plata, es pot reseccionar. Hi ha mil tècniques. Hi ha també mil tècniques de reconstrucció ungueal i, sobretot, l'educació sanitària perquè això no torni a passar. Val? Actualment també estem utilitzant els TECs, que són aquests envenats de colorets que porten els esportistes i que cada vegada veiem més pel carrer, per afavorir la retracció d'aquesta pell que cobreix el canal ungueal i evita que pugi l'ungla amb normalitat. D'acord? Un altre gran amic dels nens, dels peus dels nens, que són les verrugues plantars. ¿Vale? Les verrugues plantars estan causades per virus del papiloma. Diuen virus del papiloma i això ja ens indica una mica la morfologia. Aquestes verrugues, quan les mirem, són com unes papiles, com si fossin les flors de cada una de les coliflors. I tenen un capilar que és la que irriga aquesta flor. La gent diu, oh, em vaig treure l'arrel. No, l'arrel no. Són els capilars aquests. Quan ja estan trencats, queden més assecats i és allò negret que veiem. ¿Vale? Hi ha una afectació de la dermis i de l'epidermis i ja s'ha de fer el diagnòstic diferencial amb el que són els elomes, que són com els ulls de poll coneguts, que són els elomes per inclusió. Normalment, els elomes per inclusió estan relacionats amb punts de pressió excessiva. I la manera de diferenciar-ho és tan senzilla com si és un eloma, la pressió plantar és dolorosa. Però la pressió de pessic, la pressió lateral, no ha de fer mal, perquè la causa és biomecànica. Hi ha un punt de pressió excessiva que fa mal, però la pressió lateral no, perquè treus la pressió. En el cas de la verruga, la pressió plantar també és dolorosa, però a més la pressió lateral, com hi ha una lesió amb aquella dermis i epidermis, també és dolorosa. O sigui que, en principi, la pressió lateral ja és la determinant de que allò és una verruga i que s'ha de tractar. Vale? Com ho tractem? Pues, hi ha diferents tipus. Tenim cremades químiques, que són amb diferents tipus de productes, cremades tèrmiques, làsers i també productes, substàncies vesicants, se pot fer una resecció amb cirurgia i també tenim la bioregulació. Vale? La bioregulació és un tipus de tractament que aquí a Espanya està dins del grup de l'homeopatia, tot i que a la resta d'Europa ja està regulat com a bioregulació. Vale? Amb aquest tipus de bioregulació hi ha estudis científics fets amb un 98% d'eficàcia amb estudis fets solament amb nens. Vale? I també és fonamental, sobretot per treure el dolor, fer una descàrrega. Moltes vegades insistim en fer invents i al final el que s'ha de treure. Jo personalment el que faig, sempre vaig del tractament del menys lesiu al més lesiu. Per què? Perquè pensem que és una zona, la planta del peu, una zona de càrrega. Si tu et fiques a fer tractaments molt agressius, curaràs la verruga, però deixaràs una lesió. I aquella petita lesió, sigui en forma de cicatriu, serà un punt de pressió excessiva per a la resta de la seva vida. Per tant, el meu consell, tractar quan abans millor i sempre del tractament menys lesiu al més agressiu. D'acord? Clinodactílies. El desviament dels dits. S'ha de valorar molt, sobretot amb l'època que els descobrim o que ens crida l'atenció. Si són uns bebès, doncs, bueno, moltes vegades no s'ha de fer res, perquè la resolució és espontània, a vegades acudeixen nens a la consulta que encara no deambulen i després, quan carreguem pes a terra, se corregeix espontàniament. Quan és persistent en el temps, se poden fer tractaments amb tecs o envenats, que normalment s'ensenyen als pares i ells després ho fan a casa. I passats els 3 anys, que ja són una mica més conscients, se poden fer silicones. Tant aquest tipus que us ensenyo aquí a la dreta per baix, com si és una clinodactília, que és un infraductus, se poden fer amb omegues per damunt. ¿Vale? Els nevus, n'hi ha pocs, però n'hi ha. Llavors, jo personalment tinc molta mania i sempre que veig un nevus a la planta de peu, que no n'hi hauria d'haver, per la distribució de la melanina al nostre cos, pues, ens queda molt l'atenció. Per tant, jo sóc una gran partidària de la monitorització i controlar els canvis
en quant a color, gruix, vores i asimetries. ¿Vale? Informar els pares que siguin ells, inclús avui en dia que tot el va amb el mòbil no costa res, de la mateixa distància o amb la referència, per exemple, d'una moneda, fer el control, fer un seguiment fotogràfic pues, mensual o trimestral. Important també recordar que és una cosa superdiagnòstica, és el signe de Hutchinson, que és quan aquesta negro ja hi ha continuïtat al teixit nou. ¿Vale? Solament com a signe d'alarma que us cridi això dels nevos. Vamos, aquí el més conflictiu, els peus plans. ¿Vale? Què farem amb uns peus plans? Com us he dit abans, si arriben a la consulta i pugen al podoscop, el contacte del teixit tou sempre és peu pla, sempre. ¿Vale? Llavors, què fem amb els peus plans? Us heu ficat una mica resumit el que fem a la consulta i és una mica el protocol que està més o menys unificat per a treballar. Fonamental, una anamnesi, sapiguem quina és l'evolució motora, com si ha gatejat, quan ha deambulat, quan la deambulació ha sigut autònoma, una història familiar, si els pares tenen els peus plans, doncs, tenim clar que quasi segur que els nens doncs, ho poden heredar. I si hi ha hagut diagnòstics i tractaments previs, amb alguna alteració, tot d'extremitat inferior. ¿Vale? Com a maniobres, què farem? El test de JAK. El test de JAK, sabeu el que és? No. Sí, el que... Mira, sapiguem el que s'ha pogut ficar un vídeo. Bueno, és ficar el nen plantat, en bipedestació, relaxat i... Veieu aquí? I el que fem és, el nen agafes la primera articulació metatarsofalàngica i l'aixeques. ¿Vale? Quan aixeques la primera articulació metatarsofalàngica, en principi no t'ha de costar, no ha d'haver-hi una resistència, i s'activa el mecanisme de Wiglaf, que és el que fa que hi hagi una aparició de l'arc i una petita torsió tibial externa. O sigui, tu, quan fiques el nen sobre el podoscop i li aixeques el dit gros, veuràs que es reconfigura l'arc i que fa una mica de torsió tibial externa. Això és el que hauria de fer. Aquest mecanisme de Wiglaf és fonamental per la biomecànica. Penseu que a la tercera fase, la fase d'enlairament, el peu ha de fer una flexió dorsal per caminar. Llavors, aquesta flexió dorsal és fonamental per a que després pugui la marxa ser completa. D'acord? Llavors, el test de JAK és pujar el nen i aixecar-li el dit gros. Si a l'aixecar-li el dit gros hi ha una configuració de l'arc, aquesta petita torsió tibial externa, perfecte, no hem de fer res més. Vale? Si no, ja us explicaré què hem de fer. Entenc que si el test de JAK no sabeu el que era, sabeu el que és el Hill-Rey test? Bueno, entenc que no. Vale, el Hill-Rey test és un test en el que es mira la funcionalitat del tibial posterior. A la mateixa vegada que hem fet el test de JAK, el nen està pujat al podoscop i el que fem és, si voleu, per veure-ho visualment, si pot fer una marca a la meitat del taló o amb un bolígrafo o res, perquè visualment ja es veu. I se li ha de dir que es fiqui de puntetes. Sí, al ficar-se de puntetes hi ha una inversió, o sigui que els talons es col·loquen en varo, vol dir que el tibial posterior és suficient. ¿Vale? Si no hi ha aquesta inversió, sabem que hi ha una afectació a nivell de tibial posterior. ¿Vale? Hi ha una sèrie d'altres maniobres, com les maniobres de Russell, la posició de relaxar del calcani amb recolzament, tu magnituds o a l'alçada de l'ali per estratificar el grau. I jo penso que aquestes no són necessàries que les comentem. Però sí que, vamos, les hauríeu quasi de ficar amb una pegatina al podoscop per saber que cada vegada que pugen al podoscop se li ha de fer el Hill-Rey test i el test de JAK. D'acord? Amb aquestes dues maniobres, què farem? Si les dues són negatives, aquell peu pla que veiem visualment que és aplanat completament, el diagnosticarem com a peu pla flexible. Si les dues són positives, el diagnosticarem de peu pla rígid, que era un dels criteris de derivació a la consulta d'ortopèdia, d'ortopèdia infantil. I si n'hi ha una becada, després el classificarem com a peu pla semiflexible.
Quines proves s'han de fer, a més? Que això, en el moment que hi hagi ja un diagnòstic, s'ha d'enviar al podòleg perquè s'ha de fer una anàlisi de la marxa, una anàlisi de la petjada única i exclusivament en nens majors de 8 anys, perquè si no, no serveix de res, perquè aquest escafoll, aquest navicular, no està ossificat. Sobre els 8 anys és quan acaba l'ossificació del nucli d'ossificació i, si no, no serveix de res. I solament faríem radiografia en el cas de que sigui simptomàtic, sigui completament rígid i les dues proves siguin negatives, o peus plans, flexibles, que han portat 2 anys de tractaments i que no hi ha hagut res de millor. ¿Vale? Per tant, ficarem tractament si hi ha peu pla rígid, sigui o no sigui simptomàtic, hem de ficar tractament. Ortopodològic, me refereixo a plantilles. Si el peu pla és semiflexible, sigui o no sigui simptomàtic, hem de ficar tractament. Però la majoria, que és el 56%, té un peu pla flexible. Aquest peu pla flexible ficarem tractament si és simptomàtic. Si és simptomàtic no vol dir solament que tingui dolor i molèsties, sinó que li comporti una alteració de la marxa o canvis en patrons. Nens que cauen molt, que són molt torpes, tot això també ho considerem símptomes. I si són asimptomàtics però tenen factors de progressió, que ara us explicaré el que és, també s'ha de ficar tractament. Única i exclusivament no ficarem tractament en el peu pla, en els peus plans flexibles, o sigui que les dues proves eren negatives, si no tenen factors de progressió. ¿Vale? Aquest és l'únic peu de menys de 8 anys que es normalitzarà, ¿vale? I suposa un 56% del total dels peus. Quins són aquests factors de progressió? Pues són l'obesitat, la hiperlaxitud, les dismetries, les torsions tibials, internes i externes, l'anterioversió i la retroversió femoral, un equide gastrocnemis, un genovalgo, un escafoides accessoris, un astragal obliqu o un metatars adulte. ¿Vale? Això és com a protocol. Que els tindrem tots de memòria? No. És molt fàcil, els tenim a l'abast, els vas a consultar i punt. Fonamental fer les dues proves. El test de JAK i el Hill Rite Test. Canviem d'entitat, peus buit. Valora moltíssim la història familiar. Tenim un ali, un arc longitudinal intern normalment més elevat. S'han de descartar alteracions neuromusculars associades a espasticitat o debilitat, segons les característiques i l'evolució. Són peus que de moment no han de donar cap problema, són lletjots, però s'ha de valorar aquesta evolució. Mirar sempre també els peus dels pares. Què ens ha de cridar l'atenció? Si l'afectació és unilateral, que pot haver-hi, està associada a alteracions a nivell espinal a la zona del lumbosacre, i el que més ens ha de cridar l'atenció és una aparició sobtada, perquè s'hauria de descartar una tumoració a la zona de la columna vertebral. ¿Vale? Aquests peus, moltes vegades, si no hi ha compromesa la part tova, poden fer vida normal. Si no hi ha una alteració del recolzament, que la majoria tenen un recolzament excessiu en la part exterior, poden fer vida normal. Sempre si hi ha alguna patologia associada o alguna problemàtica associada, llavors és quan els valorem i decidim si tractar. Com els tractaríem? Amb suports plantars, amb plantilles, i si fossin casos greus, doncs hi ha intervencions quirúrgiques tant de part toves com ossos. A vegades fan artrodesis, inclús triples artrodesis, per poder-lo solucionar. Una altra patologia molt freqüent que trobeu a les consultes, ¿vale? La talàlgia de Sever. És una apofisis del calcani que cursa amb dolor al taló. ¿Vale? Està causat per la inflamació del cartílag de creixement degut a la tensió muscular del tendó d'Aquiles i de la fàscia plantar. ¿Vale? Hi ha un sistema que es diu aquilicalcani plantar, ¿vale? Que és tota la musculatura que està unida per la fàscia que recobreix tota la planta del peu, el taló i la cama. Què passa? Que els nens creixen a brots, llavors no creixen progressiu. Llavors, quan fan el que anomenem una estirada, els ossos creixen molt més ràpid que la musculatura que costa adaptar-se. Llavors, aquesta atracció fa que hi hagi aquesta inflamació de
de l'apòfisis, vale? Del cartílag de creixement. Hem de valorar també l'efecte biomecànic que això repercutirà. Perquè, clar, si tu tens un dolor i el que fas és fer una marxa antiàlgica caminant en puntes, aquesta marxa mantinguda en el temps pot haver-hi una afectació d'un escurçament de la musculatura posterior. Normalment es donen a nens entre 7 i 12 anys, tot i que per la normalització de l'esport de competició aquests anys van variant, aquestes edats, vale? I la majoria fan esport. I normalment se'n donen compte o es creixen d'aquest dolor a la reincorporació de l'activitat física després d'un temps de paró. La major part de severs els veiem ara, a l'inici de la temporada, de tots els esports, però l'esport majoritari és el futbol, i al tornar també de les vacances de Nadal. Vale? Aquí què hem de valorar? Hem de valorar el gruix del tendó d'Aquiles. Si veiem un tendó d'Aquiles simplement en l'explorar, la part de darrere del peu, que està molt engruixit i li preguntes a la mare si últimament s'ha estirat, ja ho tens. I també pots fer les cuistes, que és agafar el taló i apretar les cuisses, exprimir, en anglès. Vale? Llavors, apretes, fa molt mal, està tota inflamada, tota l'apòfisi. Llavors, farem el diagnòstic amb la clínica, amb l'anamnesi, sobretot el de l'esport, i amb les cuistes. Vale? Llavors, què hi farem aquí? En principi, hem de desinflamar aquesta zona. Hem de ficar fred local. El fet de fer repòs no s'ha demostrat de que hi hagi millora. Està clar que si hi ha menys tracció, hi ha més millora, però com la biomecànica o el caminar la necessitem el dia a dia per a caminar, s'ha demostrat científicament que no hi ha millora. També es poden fer alguna cosa de massatges amb alguna crema o amb alguna pomada d'aquestes antiinflamatòries o màrriques i si tinguessin molt dolor, amb aines. I hem de descarregar amb aquesta zona de dolor. Hi ha unes taloneres de gel que hi ha nens que tenen, és una fase molt incipient i llavors amb aquestes taloneres de gel, que jo també les aconsello, milloren. Pues, sí, amb el fred local i la talonera va bé, no cal fer res més. La talonera estem jugant amb dos efectes. Un, la petita amortiguació, per tant, redueix l'impacte perquè consumen a ser taloneres de material tou. I dos, l'alçada. L'alçada fa un paper, entre cometes, d'alça, que no serien les alces mai en forma de talonera, sempre han de ser allargades per tota la planta del peu, per lo menys fins als metatarsians, als caps metatarsals. I amb aquest gruix juguem a el que és donar l'escurçament de la musculatura posterior, que precisament el que fa l'atracció, l'estirament continu d'aquesta musculatura posterior és la que està fent aquest dolor. Per tant, tenim suficient. I valoraríem suports plantars si passats aquests 15 dies del fred i de les teloneres no millore, perquè moltes vegades va associada a una causa d'hiperpronació. Llavors, tractament del sever, fred, taloneres, si no milloren, exploració biomecànica i plantilles. ¿Vale? És curiós perquè totes les mares que diuen oi, pues mira, se les fique sol, no diu res, se les fique perquè els nens, no, tontos no són, són nens, però no, tontos no. Llavors, si tenen dolor, ells mateix se la fiquen. Ficar i treure les plantilles, sempre parlo de plantilles personalitzades, no de plantilles estàndards. Eh? Llavors, fiquen i treuen solament, costen 3 segons de ficar i treure, i a més, quan la musculatura ja s'ha estirat lo suficient, ells mateixos són els primers que se l'obliden de ficar-se-la. Llavors, si un nen que ha fet tractament amb suports plantars pel sever deixa de portar les plantilles, és la millor senyal. És perquè la musculatura ha anat a lloc i hi ha aquest excés de tracció i hi ha hagut la desinflamació de lo que és l'apòfisis, d'acord? Una altra patologia que no en veiem per sort gran quantitat, però sí que és molt determinant i molt important la detecció per a evitar o per millorar el pronòstic, vale? Què és el Kehler? És una necrosi vascular de l'escafoide. La patologia és desconeguda. Normalment és de nens de 3 a 5 anys, tot i que fins als 7 n'acostumem a veure. Normalment és unilateral, cursa amb dolor, inflamació
E hipersensibilitat a la zona de l'arc, o sigui, quan li toques el pont li molesta. Quan el nen es fica en peus o camina, empitjora el dolor. I hi ha una alteració de la marxa, perquè si el recolzament li fa mal, està fent una marxa antiàlgica. Aquí sí que és de les úniques vegades que està justificada fer-li una radiografia. Perquè igual que a un sever el diagnòstic és clínic, i si veus que no millora li pots fer una radiografia perquè veuràs una sèrie de signes, perquè la unió està dentada, normalment la pòfisi està bipartida, però això no són clínics. Aquí sí que s'ha de fer el diagnòstic amb radiografia. Quin seria el tractament? Pues, repòs relatiu, aquí sí. Antiinflamatoris igual amb el fred local i antiinflamatoris. I fonamental i imprescindible, fer suports plantars. Per a què? Per evitar l'enfondrament de l'arc i la millora de l'evolució, no sol de la patologia, sinó del pronòstic. Si aquest escafoides està en procés de desintegració, de necrosi, hi ha una pressió excessiva dels ossos de la vora, quedarà molt més aixafat que si tu estàs recolzant aquests ossos sobre una plantilla, col·locant allí un toque cada un dels ossos i li deixaran el hueco per a que aquest excés de pressió no deformi, a més, l'escafoide i després quedi deformat. Val? El pertes. També no tenim gaires, però moltes vegades se passen. Què és? És una necrosi vascular del camp femoral. Hi ha quatre fases. A la fase inicial és quan ja comença aquesta necrosi. El nen ja té dolor. Vale? I a la... Ui, m'he deixat una... Hi ha una fase de fragmentació, després una reossificació i la fase de curació. L'etiologia com el còler és desconeguda. Aquesta evolució de les quatre fases és durant diverses setmanes. Vale? I moltes vegades tenim dolor diferit al genoll. Vale? Són nens que van coixos i tu quan explores ells sequeixen del genoll. Perquè tenen una molèstia però no saben d'on els hi venen. Poques vegades sequeixen del maluc. Vale? Per tant, és fonamental que quan, encara que es queixin del dolor, si és un inici de sobte i a més comença a coixejar i es queixa de dolor al genoll, i en l'exploració o amb aquesta coixeja hi ha una flexió de la cadera, que seria la posició antiàlgica, s'ha de valorar molt bé l'ADD i l'ADD de maluc. Normalment aquesta ADD és dolorosa i està limitada. Vale? Què faríem? Pues compensar les deformitats angulars i les dismetries. A vegades s'ha de ficar en plantilles per fer unes cunyes en funció de com estigui l'alineació d'aquesta cama. Vale? Fonamental el control del pes. Ha de fer repòs relatiu, o sigui, pot fer esport, no pot fer esport de competició, però sí que és important que no estigui parat, perquè si no, tot el que és la musculatura accessòria es debilita i llavors tenim un problema que se'ns allargarà. Vale? I és gent que s'ha de fer controls d'adults una vegada diagnosticat perquè hi ha moltes possibilitats que desenvolupin una artrosis. I una altra entitat que, més que res com a coneixement, perquè no fem gran cosa a nivell de podologia, però sí que és una cosa que ens afecta i moltes vegades els pares ens consulten. Vale? Què són els dolors de creixement? Pues, fins ara molta gent deia pues, que no existien, o que era un mite, o fan mal o no fan mal. Està clar que la gent que ha tingut dolors de creixement els té. Vale? I sí que s'ha esclarit una mica a veure quins són els criteris d'inclusió i exclusió per valorar si són o no, o els podem determinar com a dolors de creixement. Vale? El dolor de creixement és un dolor intermitent i autolimitat. Sempre bilateral, encara que alterne. Ara em fa mal una cama, el dia següent em fa mal una altra. La durada acostuma a ser d'uns 30 minuts fins a les 2 hores. I no fa mal tots els dies, hi ha dies que fa mal i hi ha dies que no fa mal. A vegades se pot associar una mica a els dies que ha fet més activitat física. Vale? Són dolors musculars localitzats a cames i genolls. Normalment és al final del dia o durant la nit. Els arriben a despertar. I totes les proves complementàries i l'examen físic és normal. Vale? Si aquests dolors entren en aquests criteris d'inclusió, els podem diagnosticar com a dolors de creixement. Què ens farà determinar que no és un dolor de creixement? Quan aquest mal dure durant el dia,
continua durant el matí. Són unilaterals, sempre és la mateixa cama. El dolor no és muscular, sinó és articular, localitzat en una de les articulacions. Si hi ha un edema o eritema, si hi ha una limitació articular o una coixesa. I llavors aquí l'exploració física i les proves complementàries ja trobaríem alguna alteració. D'acord? Si ho són, què farem? Pues antiinflamatoris. Molt bé, molt bé. Els massajitos aquests amb pomadetes d'àrnica i alguna tipus així de medicina bioreguladora que va molt bé. Si no, doncs aines. Com són puntualment, tampoc és una cosa que diguis, ho té molt sovint i n'abusarem. No. Vale? Llavors, els tractaments. Els tractaments quan us he... Digue'm. El Bane Puig me surt aquí, que el tenia obert. Va. Bueno. Continuo. Quan parlo de tractaments, sobretot tractaments podològics, estic parlant de tractaments amb plantilles. Les plantilles, el nom tècnic és suports plantars. Aquests suports plantars sempre són a mida i personalitzats. No serveix anar a una farmàcia, a una ortopèdia, al Lidl o al Decathlon, vale? Però són eficaços aquests suports plantars? Pues si s'espera que el suport plantar modifiqui l'estructura del peu, segurament la resposta o l'eficàcia serà mínima. La estructura, vale? Per què? Perquè la major part de l'estructura ve determinada per la càrrega genètica, vale? Ara bé, si el que volem és millorar la funcionalitat d'aquest peu, vale? O disminuir el dolor, que és bàsicament l'objectiu, l'eficàcia és molt elevada. Que hem de pensar que el peu no és un peu d'un esquelet que van els ossos sueltos. Aquests ossos van juntament amb molt teixit tou. Músculs, lligaments, tot aquest, aquest treball sobre aquest teixit tou és fonamental. Vale? Hem de saber que per a garantir la seva efectivitat el tractament ha de ser individualitzat, repeteixo, confeccionat a mida o directament sobre el peu o sobre un motlle, que normalment s'hi fa un guix, del peu del pacient en posició neutra. En posició neutra vol dir on fiquem el peu, en la posició en què totes les articulacions no hi ha cap que hi hagi un excés de patiment, el que seria el peu neutre. Vale? Aquests suports plantars haurien de ser confeccionats amb materials semirrígids o d'origen intermig en funció de l'objectiu, vale? Per a permetre la distensió precisament d'aquests teixits tous durant la deambulació. Si tu tens un arc molt enfonsat, vale? I no fas res perquè tens un factor de progressió o un condicional, com seria, per exemple, una obesitat, si no fas res per aquest pes reguli, doncs, quan acabi d'ossificar als 8 anys, l'escafoides estarà aquí. Si aquest peu no és funcional de la manera que va evolucionant i tu amb un suport prestat li estàs dient t'has de col·locar en aquesta posició, què passa? La distensió del teixit tou estarà acorde a la posició que tu li estàs marcant. Vale? El tractament ortopèdic per si sol, l'eficàcia és relativa. Relativa em refereixo a que si aquesta plantilla la fiques a qualsevol sabata, pues, no farà la seva funció. Vale? Per tant, el calçat adient per a l'utilització de suports plantars ha de tenir capacitat suficient per encabir el peu i la plantilla. No ha d'apretar. Vale? Ha de permetre la mobilitat digital. La zona de davant, el toebox, ha de ser suficient. Però al mateix temps ha de subjectar el peu per aconseguir la màxima estabilitat durant la subjecció. Vale? En el cas de plantilles, després us explicaré el tipus de calçat, és fonamental que la sabata porti un contrafort rígid. El contrafort és la part posterior de la sabata. Ara us ho explicaré. I us deixo aquí bibliografia específica en què diu que les plantilles són efectives. Vale? Us parlaré una mica del calçat. Molt, molt variat i molt incorrecte. És bona descalç? Pues és molt bo. ¿Vale? Hi ha estudis, hi ha un estudi molt curiós que diu que els nens que van descalços són més intel·ligents. Bueno, pues això
que va estar molt en auge fa uns anys, què ens ve a dir? Que ens ve a dir que al néixer els nens tenen més sensibilitat als peus que a les mans i és per on reben la informació del seu voltant. Ai, quina mania que té aquest nen de treure els mitjons. Pues, bueno, té mania pues, perquè ell està més còmode. ¿Vale? Es recomana que els nens, sobretot els petits, vagin descalços tot el dia. ¿Vale? Quan comencen a caminar, és també important que vagin descalços i fer-los caminar per superfícies irregulars. Inclús ara venen unes estoretes que amb diferents textures per afavorir la musculatura intrínseca. I si és hivern i fa fred, doncs, bueno, s'han de protegir, s'han de ficar mitjons o peus. Tampoc volem que el nen agafi fred, però no ficar-li una sabata rígida quan no té cap sentit, i menys un nen que no farà cap tipus de recolzament. ¿Vale? Els nens que no caminen, què els hi ficarem? Pues que no els calçarem fins que comencin a caminar. Els pots portar molt monos i de conjunt? Pues bueno, uns mitjons de conjunt. No cal ficar aquelles sabatetes així, talla 21. No, no cal. ¿Vale? Anar de descalços afavoreix el desenvolupament sensorial. Podem utilitzar mitjons o meucs en èpoques de fred. I el mitjó ha de protegir i respectar la sensibilitat i la mobilitat del nen, del peu del nen. Si gategen o sense res, val? O ara han sortit uns mitjons amb uns protectors, que us he deixat aquí quatre marques, perquè hi ha nens que es lesionen una miqueteta el que és les ungles. Vale? Si són soles completament flexibles, permeten que els nens tinguin la mobilitat completa, com si no portessin més, simplement una mica de protecció per començar les superfícies irregulars. Quan tenim superfícies controlades, poden anar descalços. Quan tenim superfícies que no podem controlar, que estiguin netes, doncs, als parcs públics o al carrer, doncs està clar que li ficarem una protecció per a aquesta planta. ¿Vale? I com a frase per recordar, doncs que el calçat ideal per als nens hauria de permetre el desenvolupament del peu en forma similar que si no utilitzés calçat. ¿Vale? O sigui, minimalista total. Ara bé, quan comencen a caminar, primeres passes fins als 4 anys, la sola ha de ser dura, o sigui, que no tingui amortiguació, que tu l'apretes i no és un blandiblo, no, com una colxoneteta. És dura, però flexible, sobretot a la zona dels metatarsians. Màxim hauria de ser d'uns 3 mil·límetres de gruix, igual per davant que per darrere, sense drop. El drop és la diferència que hi ha des de darrere de la sola fins a davant. Aquest drop és molt evident a les sabates esportives, als sabates de running, de córrer, ¿vale? Als quets de tota la vida. El sistema de velcro hauria de ser, el sistema de regulació, perdó, hauria de ser velcro perquè els afavorir l'autonomia. La plantilla hauria de ser extraïble i sense elements anatòmics. O sigui que a vegades que traiem la plantilleta o a vegades les plantilles no surten i a més veiem un bonyet a la zona de l'arc com si el volgués afavorir. Nada. Contrafort inexistent, agafes la sabata i la trasera. Veieu que la primera boteta té com de dos llengüetes, la llengüeta de darrere es pot aplanar completament amb aquest tipus de sabates. La forma ha de ser quadrada i recta, o sigui, el toe box és on caben els dits, l'encabida dels dits ha de ser quadrada, que capiguin bé el peu. I ha de ser un calçat flexible, com veieu, al segon, tercer o quart de foto. ¿Vale? Després us explicaré la importància del que es puguin treure les plantilles de dits. Quan són una mica més grans, el peu ha d'anar sí o sí subjecte. ¿Vale? Tot el que és peu que no està subjecte o destalonat, o sigui, a retaló, el que afavorim és un arrapament dels dits i afavorim els dits amb urpa. ¿Vale? Cada passa que fem, perquè la sabata no se'ns escapi, el peu està fent això, encara que nosaltres no ho puguem veure. ¿Vale? Una sola seria fins a 8 mil·límetres, també ha de ser sempre flexible per la zona dels metatarsians, això és una cosa de lògica, perquè si tu camines i has de fer l'última fase de la marxa, doblegar el peu per poder desplegar, doncs aquest doblec sempre es fa per la zona dels metatarsians. Això hauria de ser també amb les sabates dels adults. Eh? El contrafort no hauria de ser rígid. Sí que en el cas de portar suports plantats ha de ser consistent, o sigui que no sigui deprimible. Eh? La forma igual quadrada i recta.
I el sistema de regulació, aquí podem optar pels cordons si sabem fer-ho, eh? Si no, pel cor també. A partir dels 7 anys, sabata similar a la dels adults, igual a soble flexible, sobretot a la zona dels metatarsians. Aquí ja podem fer cordons o velcros de doble passada, que els velcros d'una passada tanquen. Els de doble passada són els que tenen una sivella que pots apretar una mica més. El contrafort tampoc hauria de ser rígid, en principi. Vigilar molt amb les modes. ¿Vale? Us he ficat aquesta esfila, que això no es doblega, vamos, ni que li passi un camió per damunt. Que sí, està molt bé. Ara estan també pues, les Converse en plataforma, però claro, si us fixeu, la biomecànica que tenen amb aquella sabata, la fricció dels metatarsians és impossible perquè la sabata no acompanya. Llavors, aquella fricció sí que es produeix, però a expenses de fer tot aquest moviment a dins de la sabata. ¿Vale? I és fonamental també que portin calçat específic per a fer esport. ¿Vale? Uns que ets de gimnàsia són uns que ets de gimnàsia, però uns que ets d'anar a futbol són de futbol. I uns que ets de futbol sala són uns que ets de futbol sala. La composició i els elements anatòmics són completament diferents d'un tipus d'esport amb un altre. ¿Vale? I vigilar. Els nens a temporades els hi creixen els peus superràpid. En 15 dies pot canviar i d'anar-li bé a no anar-li bé. ¿Vale? S'ha de portar la talla correcta. Veieu la plantilla? Aquella plantilla que us he dit que era fonamental que les sabates tinguessin que es poguessin treure perquè ens marca exactament la talla, la mida, com els hi van. ¿Vale? En aquesta foto veiem un nen que venia perquè li molestaven els dits i mireu què em vaig trobar. Pues una sabata en la que quan trec la plantilla la puntera està completament negra. Li planto el peu al damunt, li sobresurten els dits i ens parlen per si soles les plantilles. ¿Vale? I és també molt important no heredar sabates. A veure, jo entenc que si tens unes sabates de mudar, uns mocassinets que li ha ficat un dia per anar a una comunió i li ficaràs un altre dia, doncs pues, li pots ficar, pues, perquè hem de tindre sentit comú. Però uns que ets atrotinats, que ha agafat la forma de caminar d'un altre nen, aquests sí que no s'haurien mai d'heredar. ¿Vale? Un parell de puntualitzacions. Sí que vull fer un parell de comentaris sobre els portabebès. S'ha de portar el nen a l'alçada del pit. S'ha de respectar la posició de granota natural del bebè. Si els porten, no és per portar-los com un botifarro penjats, ni cap avant ni cap enrere. El nen ha de fer que les cames li formin una forma de M i l'esquena la forma de C. Veieu? A la foto? Vale. El portabebè s'ha de portar subjeccions per al cap si el bebè és molt petit. ¿Vale? Sobretot si és menor de 6 mesos. I ha de ser ergonòmic i està homologat. D'això venen molt i variat. Sobretot que quan els veus penjats o quan entren a la consulta, que els veus que estan penjats com un botifarró, amb unes cametes d'uns bebecitos que pengen, no. S'ha de respectar la fisiologia. D'acord? Per què és bo? Per què? Evita la plagiocefàlia. Prevé la displàcia i la luxació congènica de maluc, els que són correctes, els que són ergonòmics. Enforteix el vincle amb els pares per la proximitat, afavoreix el desenvolupament psicomotor, els nens teòricament ploren menys, afavoreix la lactància, dormen millor i sempre s'han de portar mirant els pares, res del món exterior. I una altra puntualització, que per sort s'utilitzen menys, però encara aquí es poden comprar, cosa que els països nòrdics ja els han prohibit. Una petita referència als caminadors. ¿Vale? Completament desaconsellats, per diferents motius. Han d'aprendre a seure, reptar i després caminar. No, peca, allí, penjat, nada. El bebè força músculs i articulacions que el seu cos encara no té preparats i persones que a vegades si no arriba a terra està fent males posicions. Això pot provocar malformacions de les extremitats inferiors. És important que el nen aprengui a caminar per si sol i que el seu sistema nerviós integri la informació de l'esplai que l'envolta per poder iniciar la futura marxa. I són molta causa d'accidents domèstics, fractures, caigudes per les escales i cops. Jo entenc que si el nen el cuida una padrina i al moment de fer el dinar el vol col·locar 10 minuts, escolta, tampoc passa res pel minuts.
Tot això fem referència a aquesta gent que és hores i hores, d'acord? I bueno, i per la meva part, res més, ja us he pegat un rotllo, potser no he anat molt ràpid, no sé si era el que esperàveu, però bueno, sobretot agrairia que em féssiu les preguntes que vulgueu i les aportacions sobretot que vulgueu i que us ha semblat si això us pot servir a l'hora de la consulta o el que vulgueu o el que necessiteu. Vale? Sí, les carrutxes. Carrutxes, caminadors. De res. Si has llegit una pregunta que diu que per ser tipus andador no estan desaconsellats, no sé a què et refereixes. Hi ha molts artilugis, eh? Hi ha aquests caminadors carrutxes de tota la vida, hi ha uns que són com amb unes gomes que es pengen a... que són com uns columpios que es pengen als marcs de les portes. Hi ha uns altres que són com un pal metàl·lic que fa una, com una forma d'eix amb uns agarradors i unes rodetes. Bueno, en principi, tot estaria desaconsellat. Ah, voy. Espérate. Vale, em veieu, eh? No ho sé, us ha semblat útil per la consulta? Perfecte. He vist una pregunta que deia si s'havia de continuar amb l'activitat esportiva al Sever. Sí, no hi ha cap problema. Eh? Més que res, si un nen està jugant a futbol i li dius que treu el futbol, pues, és difícil. Però és que amb les taloneres i si hi ha causa biomecànica amb els suports plantars i el fred local, millora moltíssim. Sí que volia fer un apunt, que aprofitant que jo estic a l'atenció primària i que estic a la vostra disponibilitat, que si algun dia teniu algun cas per comentar-me o dius, mira, això no sé si s'ha d'enviar o no s'ha d'enviar. Està previst un projecte a llarg plaç de, com una consultoria, però que no cal que sigui oficial, que tenint-me a mi us passo el meu correu i no hi ha cap problema, em podeu consultar el que vulgueu. Dius, mira, és que tinc un nen i potser m'agradaria que el veguessis. Doncs, bueno, jo també em puc organitzar i em puc desplaçar al vostre centre. Vull dir, per això no tinc inconvenient. Perquè aquí l'objectiu és comú, és la millora dels nens. I, bueno, doncs, si una persona pot aportar alguna cosa que una altra no sap, o treure de dubtes, o dius, mira, vull que vinguis 3 dies per veure com fa el test de Jack i el Hill Writers. Doncs jo estic encantada de la vida. Jo el que vull, la millora dels nens. Aquí sempre hi ha com a molt pique, perquè... Jo entenc que la gent que se'l fa privada pues, té un interès, però és que jo sóc infermera fa 20 anys i el meu interès no és la privada. Jo ja sóc funcionària, vull dir, jo la meva plaça la tinc i a més faig una cosa que la faig perquè m'agrada. Que em reporti alguna cosa econòmica, està clar, perquè ruc no en sóc i tinc dos nens que perden el... perden d'estar amb ells, estan a la consulta. Però l'objectiu fonamental és la millora d'aquests nens. Per tant, jo estic oberta al que necessiteu de la part podològica. Perfecte.
Pues bueno, moltes gràcies per l'atenció i sobretot per convidar-me a aquest col·lectiu que a vegades sembla que és una mica reàcia a tot el que és la podologia pediàtrica i bueno, jo penso que tot el que ens puguem ajudar no és a prendre pacients de ningú. I que heu tingut la iniciativa de, com a col·lectiu de pediatria, acceptar una podòloga, pues ja és un gran avenç. Moltíssimes gràcies. Adéu. Moltíssimes gràcies a tu. Adéu. Adéu a tothom.